Bon vespre, ens queda un minut per les campanes, com diu el rellotge. És curiós perquè després de tant de temps, veus com quan arriba l'hora la gent va apareixent pels diferents carrerons. Ara que ja tenim apamat l'hora que toca trobar-nos. 8 anys hem tardat a prendre'm, però ara ja en sabem tots. Així que ja sabeu com va la cosa. Sonen les campanes, un minut de silenci, el cant dels ocells i comencem. Aquí les tenim. Bon vespre. No serem remoguts. Si rebusqueu a les antigues memòries musicals, segur que hi trobareu aquella cançó que deia "No serem moguts" i que de tant en tant els músics ens toquen en una versió modernitzada. Ara, de tan sacsejats, només ens quedaria demanar que no ens remoguin massa. Tot forat té el seu pedaç i aquesta cançó servia per a tot. Per fer de cumba a la muntanya, per anar o sortir de missa, per les manis, per les vagues, per les protestes o per reivindicar les esperances quan més falta feien i més lluny les vèiem. Cantàvem, no serem moguts, no serem moguts, igual que el pi a prop de la ribera, no serem moguts. Aquí, com tantes d'altres, la cançó ens va venir de la mà del Xesco Boix, que la va aprendre, com també tantes d'altres, del Pete Seeger, el qual la va popularitzar als Estats Units amb el nom de We Shall Not Be Moved durant les protestes pels drets civils, i que, en els seus orígens musicals, va ser un espiritual negre conegut ja al segle XIX, basat en un text del profeta Jeremies i estretament vinculat al món dels esclaus. Avui tornem als esclavismes, més sofisticats i dissimulats que al segle XIX, però no menys fatigosos i fastigosos. Els drets civils també semblen amenaçats arreu, començant pels Estats Units, on precisament van silenciar Pete Seeger durant més de 10 anys en els temps de la caça de bruixes macartiana, antecedent de l'actual trumpisme que ve a dir-nos allò que si no fem res estem condemnats a repetir la història, primer com a tragèdia i després com a farsa, i de farsants no n'estem faltats pas. Aquí, el no serem moguts era un himne més contra el franquisme agonitzant, però ara constatem que l'única cosa que no es va moure gaire va ser precisament aquest franquisme estructural que ja fa temps torna desacomplexat, com hem vist aquest cap de setmana a l'Aragó, especialment i amb tristesa a la Franja. Els altres sí que ens han anat movent. És allò
del que ja ens advertia en Manuel Vázquez Montalbán quan deia que hi havia una diferència entre moverse o ser movido, que ve a ser la mateixa que entre globalitzadors i globalitzats, assimiladors o assimilats, o colons i colonitzats. Precisament, parlant de franquisme, aleshores hi havia una versió alternativa del principi de la cançó que potser us sona, tot i que fa un moment l'hem buscat i la intel·ligència artificial diu que no l'ha trobat. Deia: en Franco és un bon home, no s'ho creu ningú. Igual que un pi a dins d'una banyera, no s'ho creu ningú. Sembla irònic, però, que parlem de no moure'ns, de no ser moguts, quan precisament poc ens deixen moure'ns amb la Renfe actual en desguàs o les autopistes en obres o sotregades de cada dia. I si ens posem a moure, resulta que fem dues manifestacions pel mateix, precisament la dels assimilats, que van anar-hi poquets, i la dels que resisteixen a l'assimilació definitiva, a l'esclavatge submís i silenciós, que sí que hi va anar-hi força gent. La cançó també deia: ens empara el sindicat, no serem moguts, igual que el pi a prop de la ribera, no serem moguts. Suposem que no era pas el sindicat dels maquinistes dels trens atrotinats que ara es posen a fer vaga, perquè aquí no hi ha qui ens empari. Trista vaga, ara, aprofitada, quan tots ells han estat testimonis privilegiats de la profunda i continuada degradació de la infraestructura ferroviària catalana. Perdó, he dit malament. No és la infraestructura ferroviària catalana, sinó, per ser més precisos, és la infraestructura ferroviària espanyola a Catalunya. Posats a remoure, si a tot això que ens passa no ens remou les entranyes, no ens fa treure la bilis per la boca, si no ens venen ganes de fotre 4 calbots a 2 mans, remoure-ho tot des dels fonaments, és que encara no hem après a deixar de ser esclaus, cantant espirituals blancs a falta de res millor per cantar o per veure. Però a cantar les cançons o cantar les 40, sempre hi som a temps. I més aquí a la plaça, amb la colla de músics i d'artistes incansables. Parafrasejant l'anglès original de la cançó, we shall not be removed. On remove és el verb que serveix per llançar les coses a la paperera dels ordinadors. No deixarem que ens llencin a la paperera de la història ni de la histèria. També ho deia la cançó ben clarament. Lluitarem i aguantarem, però no els aguantarem gaire més. Lluitarem i aguantarem, no serem moguts. Igual que el pi a prop de la ribera, igual que el pi a dins de la banyera, com un borbó penjat d'una palmera, no serem moguts. Anem a fer la nostra versió. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que els exiliats tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Al nord i al sud tots junts, no ens mourem d'aquí. Al nord i al sud tots junts, no ens mourem d'aquí. Cridant ben fort, que ens sentin tots els pobles. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que els exiliats tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Lluitarem i aguantarem, no ens mourem d'aquí. Lluitarem i aguantarem, no ens mourem d'aquí. Lluitarem per aconseguir la llibertat. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que
carrers i les places, dels carrers i les places, fins que siguem de nou tots junts a casa. No ens mourem d'aquí, vinga. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que els exiliats tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Hola. El dissabte no hi érem tots, però érem molts. Érem molts i que jo recordi moltíssimes estelades. I era emocionant. Era molt emocionant. Jo vaig poder moure'm, no vaig arribar a la plaça Sant Jaume, perquè era tan magnífic des d'Urquinaona veure-us desfilar a tots i anar saludant i anar mirant i anar-me sincerament emocionant. I de cop em va sortir una petita frase que és en veu alta, la vaig dir. Després hi havia una amiga que es va ajuntar amb mi una estona perquè ella podia anar amunt i avall, i li vaig dir: el meu poble i jo. Us veia baixar i jo pensava: el meu poble i jo. I quan vaig arribar a casa el primer que vaig fer va ser buscar el poema, i avui el porto, que és del Salvador Espriu. De debò, era emocionant. I crec que pot ser l'inici d'una cosa més important encara, que les hem viscut. Les hem viscut magnífiques i m'ho va recordar una mica. De debò, era emocionant veure-us i anar saludant i em vaig sentir com si volés, de debò, Després, quan vau acabar de passar molta estona, perquè éreu molts, me'n vaig anar a buscar el bus i encara m'anava sortint, recordant-me el meu poble i jo. Salvador Espriu. A la memòria de Pompeu Fabra, mestre de tots. Bevíem a glops aspres vins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'entendre, el meu poble i jo. La mateixa sort ens uní per sempre, el meu poble i jo. Senyor, servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar graons de vol apreníem, el meu poble i jo. Davallats al pou, es guardem en l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera, el meu poble i jo. Gràcies per ser-hi, havia de preguntar una cosa. Fa bastants dies algú d'aquí, i no he pogut endevinar qui,
em va enviar una cosa, que els Lluïsos de Gràcia estaven recollint signatures i jo ho vaig fer córrer, i algú ara m'ho ha preguntat per un sorteig que hi havia per poder construir una pista d'hoquei. Algú sap com ha acabat això dels Lluïsos de Gràcia i de la pista d'hoquei? No? Bé, hauré de mirar cada un dels que m'envien coses. La pista de bàsquet. Què? La pista de bàsquet. Tu saps com ha acabat? Sembla que encara no. Encara no. Bé, encara no saben res. Així vaig fer bé perquè li vaig contestar: encara no saben res. Si actriu de tant en tant va bé, Salut. Som-hi, doncs, diu que ens toca. Vinga, i aquí espero que canti molta gent. Anem a fer el viatge a Ítaca. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades que arriben port que els teus ulls ignoraven, i vagis a ciutats per aprendre dels que saben. Sempre al cor la idea d'Ítaca, has d'arribar i és el teu destí, però no forcis gens la travessia. És preferible que duri molts anys, que siguis vell quan fundegis l'illa, ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et doni més riqueses. Que t'ha donat el vell viatge, sense ella no hauria sortit. I si la trobes pobra no és Ítaca, t'hagi enganyat, sabi com bé t'has fet, sabràs el que volen dir les Ítaques. No sé si haureu vist, han aparegut uns cartells nous aquí per commemorar, o alguna cosa han ficat allà dintre, que Barcelona és la capital mundial de l'arquitectura. Això ja va començar fa dies fent parlar el Gaudí en castellà allà a Reus, deu ser el seu concepte, però jo volia parar esment en això, que si voleu quan acabeu ho veniu a veure. Jo no ho havia vist, però m'han dit que ja fa uns dies que està. Han posat una placa d'aquestes de la ruta modernisme de Barcelona,
que es veu malament, està trencada, el ciment que l'envolta està mal posat i és un fàstic. Deuen voler venir a dir que aquesta és la Barcelona, capital mundial de l'arquitectura, i ens ho demostren amb un exemple flagrant. Ho dic perquè el Saldoni ja venia esbarat amb això i volia fer algun esment també a les carreteres i carrers. Serveixi d'introducció, després li feu una foto i us la guardeu i l'emmarqueu. Bon vespre. Una cosa és l'arquitecte i l'altre és el manobre. Més que capital mundial de l'arquitectura, Barcelona és la capital mundial dels carrers rebentats i que no s'acaben d'arreglar mai. També voldria dir una altra cosa. 1, 2, 3, 4. L'estelada és la bandera més vella de totes les banderes que es fan i es desfan. I jo, que tinc un respecte immens a Salvador Espriu, vaig esmenar una mica la plana al gran poema que ha recitat amb tanta força la Pepa. Jo hauria dit el nostre poble i nosaltres, en lloc del meu poble i jo. Però bé, respectem l'Espriu i deixem-ho tal com ho va fer ell. Avui fa anys que va néixer el príncep dels poetes, Josep Carner. En fa, si no em descompto, 142. Va néixer el 1884 a Barcelona. I amb la Lloll us convidem a commemorar-ho amb un poema que porta per títol Retorn a Catalunya. Ja veig damunt la serra de foc el nostre pi, o gent que per les feixes daurades feu camí. Em sobta com un vi la força tota vella i humil que ens agermana. És viu com la ginesta i com el blau marí, el teu escarafall, o noia catalana. Com somrieu en hores del vespre, masos blancs, entre pallers de bona companyia, i cada mas ateny en curta rodalia, bosquet i blat i vinya i un marge amb 3 pollancs. Voldria, tot perdent-me per valls i fondalades, dites lleós, o terra de salut, enmig de coses fosques i vides oblidades, com aquest grill que canta dins un camí perdut. És que ara em diuen que hi ha temps per un altre, i és que aquests dies, fa anys també, que molts catalans, després de perdre la guerra, van emprendre el camí de l'exili. La Sorra d'Argelers ens ho podria recordar, que allà hi va haver molt dolor, molt patiment. Jo vaig ser un tercet, que alguna vegada ja l'he dit per aquí, que es titula Maternitat d'Elna, que diu de la sorra torturada d'Argelers, de la més alta desesperança, en va néixer l'esperança. La maternitat d'Elna, que... Però bé, jo sempre que penso en aquells moments tan terribles, penso en les corrandes d'exili de Pere IV. Què us sembla si us les dic ara? Podríem recordar també els que encara tenim a l'exili. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra
abans de passar la ratlla magec, i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vinga amb mi, per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França, i demà més lluny, potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que l'assumiu completa. Bon vespre a tots i totes. Gràcies, Aldoni, per aquests poemes tan macos que ens regales i per la Lloll, i gràcies a la Lloll per acompanyar-lo. Gràcies per haver vingut un dilluns més aquí. Gràcies als músics de la plaça per les seves cançons i continuem aquí a la plaça perquè tornin els exiliats i s'apliqui l'amnistia a les persones, a totes les persones represaliades. Per això, Meridiana resisteix cada dia al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2:45. El col·lectiu Enriqueta Gallinat es troben de diumenge a divendres a Urgell, avinguda de Roma, de 8:45 a les 9, cada dimecres a les 7 a la plaça del Rei. Salut i república, visca la terra! Independència!